Va ser l'Escola Pia, jo diria que l'any 1979, la primera vegada que vaig tenir la Victòria López Amo, àlies Vicky. No, sense àlies. Sense àlies, la Vicky. No, la Vicky López Amo la vaig tenir primer de llatí i de grec, no? I em va impactar molt, primer la seva joventut, la seva energia, i després, bueno, que va ser una professora que ens obria portes, no? I... Bueno, és que per això estem els profes, no? Bueno, però no tots ho aconsegueixen, no, a vegades, ja, no? Ja, ja, ja. I llavors ets un alumne amb una assignatura tan estranya com grec, per exemple, no? I que de cop aquella assignatura es converteixi en una passió, en una cosa... Era un divertimento. Ens ho passàvem molt, ens ho feies passar, sí, molt bé. Sí, clar que sí. Nosaltres valoràvem bastant diferent els professors, diguéssim, grans dels, sí, joves, és, eh? Notàvem, és normal, eh? És notàvem normal. Diferències. Sí. Els més joves ens veien més propers, que els entenien més. Jo no sé si era veritat o no, però és veritat que volíem estar a prop vostre. És que no sé si et dediques a l'ensenyament i no estàs a prop dels alumnes, plegar. Clar, clar. Plegar. Si no, no és vocacional, eh? O sigui, no ens enganyem. Sí, sí, és veritat. I clar, llavors, doncs, l'impacte de... I l'impacte va ser tal que en la decisió de fer una carrera va pesar molt les classes de la Vicky, no? I de fet, ens donava llatí grec i jo vaig triar filologia, sí, clàssica. Després vaig saltar a filologia romànica, però la decisió de fer filologia clàssica va ser directament influïda per ella. No. I jo crec que això passa amb molts alumnes, eh? Era un xicot, era molt prudent, saps que és cert? Molt prudent. Era, en el sentit ampli de la paraula, savi. Savi? No, no, és, no, no, ja ara veuràs per què. Perquè es mantenia sempre a l'alerta de tot, era molt receptiu. I els savis són receptius. Els savis saben callar quan han de callar i saben parlar quan han de parlar. Era diferent, era... Bueno, era petita, era però... Era petita, com ara, una mica més alta, eh? Sí, sí, però era meravellosa. Jo la vaig... quan va acabar, la recordo embarassada, que ella venia amb tot el seu bombo, però venia allà a donar classes com la que més, superàgil, era de ment molt ràpida, jo la recordo molt propera, una professora molt propera. Jo era molt tímid, en el fons, i amb ella deixava la timidesa, sí, perquè sabia, ens sabia provocar. També és veritat que amb grec érem menys, i sí, això afavoria molt, sí, sí, la comunicació, sí, sí, amb el professor. Sí, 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 sí. Perquè, clar, amb altres assignatures, com llengua espanyola, com història, que eren troncals, doncs érem tota la classe. Però el grec, al ser menys, afavoria molt. Llavors era molt propera, una persona molt... La recordo molt... I especialment amb el grec, no? Amb la cultura grega, que a mi... Clar, jo em dedico al teatre ara, no? Per tant, per mi, Grècia, doncs, és la base de tot, per mi, no? Sí. I a més me'n recordo molt, i ho devies fer molt bé, perquè vaig treure molt bona nota de grec a la selectivitat. Sí, no? Clar, és d'agrair, no?, de pensar com una matèria tan, que pot ser tan complicada, te la feien de manera apassionada i divertida, fins i tot. Jo crec que el més important és actuar amb naturalitat davant dels alumnes i estimar-los. Tant com puguis. I a més ells noten l'estimació. Digue-li estimació, digue-li apreci, digue-li comprensió, digue-li vida humana, que al cap i a la fi això són ells, no? Vida i... Jo, inversament, també diria el mateix, que no tots els professors són iguals, no? I què et fa recordar un professor i què et fa no recordar-lo, no? Recordes el professor que t'impacta, simplement. Recordes el professor que t'obre portes i finestres, clar, no? Clar. I no recordes aquell professor que repeteix com un lloro una cosa que et pots trobar en un llibre, finalment, no? Per tant, sempre recordes el professor que t'estimula. I no te'n recordes del professor que simplement passava per allà, feia la lliçó sense vocació. Per tant, què recordo jo de la Vicky? Doncs la seva vocació i el seu amor, no només per nosaltres, per la matèria que estava explicant, que era la llengua grega i la civilització grega. No? Moltíssimes gràcies. Doncs gràcies, eh? Merci. Per tots.